Abans de la pròxima temporada turística, els 50 taxistes de Manacor haurien de tenir implantat un taxímetre. El consistori aprovarà l'obligació de dur aquesta parella al cotxe, com també unes tarifes regulades. Els taxistes de Manacor tindran implantat un taxímetre per regular els preus dels viatges. Al ple del proper dilluns, el consistori aprovarà que el taxímetre sigui obligatori i les tarifes regulades. Així, mentre abans es cobrava per quilometratge, a partir d'ara la baixada de bandera durant el dia serà de 3,02 euros i el servei mínim serà de 4 euros. Consistirà en que el client estarà més protegit en quant als preus que els taxistes puguin cobrar per recorregut. El taxímetre el que fa és comptar els temps que utilitzes el vehicle quan està aturat i el recorrido dels metros que fa ens o client. Per tant, el que va fer és que el client pagarà just el que emplea el taxi. Pels taxistes, aquesta serà una bona manera de donar transparència als clients. Derivarà pues, que en un moment donat la gent estigui més conforme amb el que nosaltres fem. Ara, realment, pues, tenim problemes perquè hi ha gent que diu, pues no, és que jo m'ha cobrat un això, tu m'has cobrat allò altre, i aquí és un dilema. El cost d'aquest taxímetre oscil·la entre els 80 i els 120 euros que aniran a càrrec dels propis taxistes. Tindran 2 o 3 mesos per adequar-se a la nova normativa.